Ostres, moltes gràcies per les paraules i gràcies per donar-nos l'oportunitat d'explicar la nostra experiència en aquest sentit. Hi ha molts companys que han parlat de la metodologia i com funciona tota l'aproximació a línia, o sigui, jo em centraré en les especificitats del projecte i els resultats que hem tingut. Només unes petites paraules sobre el que és la degeneració macular. La degeneració macular és una malaltia degenerativa de la retina lligada a l'envelliment que ocasiona una pèrdua de visió progressiva i que acaba provocant una pèrdua visual irreversible. Si no es para la malaltia amb el tractament, és això el que passa. I el tractament per aquesta malaltia és un tractament crònic i evita aquesta pèrdua de visió, manté la visió, però per això necessitem que s'injectin a dins l'ull de forma contínua en el temps, crònica, fàrmacs per parar aquesta malaltia. Per tant, l'acte de valor en aquest cas és la injecció del fàrmac a dins l'ull, que és el que protegeix la pèrdua de visió. Assistencialment, què representa això? Doncs els pacients de 6 a 12 injeccions a l'any, amb una periodicitat que més o menys és entre cada mes, cada dos mesos, més totes les exploracions complementàries de seguiment que arriben a ser més o menys paral·leles al nombre d'injeccions. Per tant, és una càrrega assistencial molt gran per cada pacient que entra en aquesta malaltia. Per què és un problema? O més que un problema, perquè és un repte? Doncs perquè hem vist al llarg dels anys, això ja és una diapositiva de l'any 2012 on ja es feien aquestes previsions i aquestes previsions es van complir, que la càrrega assistencial en tractaments intravitris ha explotat i ha anat amb un increment brutal els últims anys, d'entre un 15-20% anual. Per què? Perquè la incidència està lligada a l'envelliment, població cada cop més envellida debuta més d'aquests casos, són casos crònics que rarament es donen d'alta, i a més, com que causen pèrdua d'agudesa visual, el pacient és molt simptomàtic i és molt reaci deixar els tractaments i realment el pacient ve. Llavors això ens fa una gran bola, com comentava el doctor Pistol, acaba sent un caos de gestió assistencial. Quina és la nostra experiència al clínic? Doncs veieu, aquesta és la progressió dels tractaments. La línia en gris és com ha anat augmentant els tractaments al llarg dels últims anys. En línia amb les previsions que ja teníem a l'any 2011-2012. Veiem que l'únic any on ha fet una mica de plató és aquest any darrer del coronavirus, però no es va baixar activitat, sinó que es va mantenir. I per les previsions per aquest 2021 de moment s'estan complint. Les previsions eren de sobre uns 6.000 tractaments i amb el que portem de primer semestre ja hem superat els 3.000. O sigui, més o menys la dinàmica és la que s'espera. Quin escenari teníem abans de tots aquests canvis? Doncs teníem que els pacients es visitaven un dia i rebien tractament la setmana següent, més o menys, perquè per una qüestió de gestió de fàrmacs, gestió de farmàcia, planificació i programació, la majoria de casos que a més es van auditar i es van controlar, rebien tractaments dintre d'aquesta primera setmana de tractament. Això volia dir que pel pacient necessitava tots els tractaments que li toquen a l'any, més les seves respectives visites la setmana següent. A la pràctica volia dir que els pacients estaven venint cada mes dues setmanes a l'hospital a rebre tots aquests tractaments. Quin era el nostre objectiu en aquest sentit? Doncs proposar l'acte únic, que els pacients rebessin tractament i es tractessin al mateix moment que vinguessin. I amb una entenent el procés d'una forma integral, és a dir, no només era punxar el pacient el mateix dia, sinó que era diagnosticar-lo, fer-li les exploracions, explicar-li el tractament, indicar-li canviar la pauta, canviar el fàrmac i rebre la propera citació. Per tant, l'objectiu no era tant baixar el nombre d'injeccions, perquè sabem que el nombre d'injeccions és el que protegeix el pacient de quedar-se sec, sinó d'amortiguar una mica aquest impacte assistencial. Pel pacient és un gran avantatge perquè pot arribar a disminuir el nombre de vegades que ve a l'hospital fins a la meitat i pel sistema també ho és perquè ens fa que el procés sigui molt més controlable i escalable. Vam fer el mapa de valor on vam veure que la majoria de problemàtiques eren sobretot de mètode i d'informació. I vam mapejar el procés. El càlcul de temps disponible del pacient, això és molt important, és el tag time en quant a organitzar aquest sistema, ens va sortir sobre els 12 minuts. Vam estudiar tota la distribució de temps en aquest sentit i aquí el que ens interessava, ja ho sabem, és que el temps de cada professional s'acostés a aquest tag time per fer un procés òptim. El balanceig del temps de treball, del temps de pacient en aquest sentit, ens va mostrar que hi havia un clar desequilibri en què el metge que realitzava les visites estava molt per sobre del tag time i els altres elements estaven per sota. Que no vol dir tant que no tinguessin feina, sinó que el metge que visitava el pacient hi havia diferents metges portant diferents agendes cada dia i, en canvi, tant l'optometrista era compartida amb altres processos clínics que no eren d'aquest i a l'equip de tractament només hi havia un equip de tractament actiu al dia. Es va fer un mapa de valor proposat nou, en aquest sentit,
I el balanceig del treball proposat vam realitzar una sèrie d'aproximacions en canvis per equilibrar el tag time. En aquest sentit, la presa de gust visual, la pressió, les constants visuals es van passar al treball d'optometria i l'equip de tractament va rebre una càrrega assistencial extra, que eren els casos imprevistos, pacients que debutaven i els diagnosticaven i els tractàvem el mateix dia, que abans això no era possible i ara sí que ho vam habilitar perquè sempre ens quedàvem per sota del tag time. Els resultats del procés va ser que hem pogut disposar del tractament en acte únic ara ja en el 100% de l'horari de consulta externa d'oftalmologia, això és de dilluns a divendres de 8 a 2 del matí, això és la distribució de la consulta externa d'oftalmologia a les Estrelles, són tots els actors que estan implicats en aquest circuit, ja veiem com la distribució és heterogènia i repartida per el que és la consulta externa. El fet de que hi hagin alguns actors implicats compartits en diferents processos segueixen un problema i sobretot també l'ús d'espais compartits amb altres processos, que això dificulta molt el funcionament i acaba causant demora entre els diferents actes del procés. Vam tenir molt interès en auditar aquesta demora dels diferents actes del procés on estàvem i vam quedar relativament contents amb el resultat perquè la demora entre els actes entre que el pacient era visitat pel metge que el visitava i l'acceptaven a la sala de tractaments, hi havia una demora majoritàriament d'entre 10 i 15 minuts, pocs casos esperaven més de 20 minuts, que això està molt ben comparat en tornaven i la setmana següent al llarg de tots els mesos de l'any. Amb el que els dos actes que volíem acoplar estaven força acoplats en dinàmica. Els resultats, per tant, van ser que el 100% de visites ara avui en dia ja realitzen acte únic, totes les visites que hagin estat programades, tant primeres visites com visites en seguiment. Els casos imprevistos, debuts que entren per urgències o que es troben en altres processos clínics, poden també rebre acte únic sempre quan quedin acotats dintre l'horari i si no es programen. Excepció, a vegades el pacient no vol, i això no passa res, si el pacient no vol perquè no porta acompanyant, perquè no està preparat en aquell moment, es programa en funció del cas. Els actors implicats han tingut molt bona rebuda pel pacient, sobretot perquè s'estalvia la meitat d'atencions a l'hospital, i per professionals perquè poden donar el tractament en el mateix dia en el que l'indiquen. I també s'eviten moltes pèrdues de seguiment, que en un procés tan crònic en persones grans era important. L'experiència inicial que tenim en el desplegament va ser molt bona, va començar el gener del 20 amb un dia només a la setmana, i després, aprofitant la crisi del Covid i la represa d'activitat, ja vam començar la represa d'activitat al 100% en funcionament d'acte únic, i això va ser la quarta setmana del mes d'abril del 20, i ara de dilluns a divendres. I gràcies a aquest desplegament vam poder recuperar l'activitat, i realment una cosa que ha sigut molt, molt problemàtica de gestionar en aquell moment, el ser un tractament crònic de gent de molta edat, ho vam poder gestionar d'una forma bastant satisfactòria. Com a conclusions una miqueta de la nostra experiència, vam quedar molt satisfets perquè creiem que hem demostrat que es podia fer una optimització efectiva del procés amb aquesta metodologia, que ha portat beneficis tant pel pacient com per professionals, com la gestió organitzativa de la malaltia, i ara el que ens queda sobretot és com una prioritat que hem de ser capaços de mantenir aquest estàndard de qualitat en la nostra pràctica clínica. En aquest sentit, el procés en si té amenaces i debilitats i hem de vigilar-les. L'amenaça principal és aquest augment de la càrrega assistencial. Seguim aquest creixement d'un 15-20% anual. Tot el disseny del procés es va fer l'any 19, del 19 al 21. Això anirà augmentant, per tant, s'haurà d'anar fent updates i optimitzacions del procés. Com una cosa puntual d'ara, tenim com integrem l'activitat de la seu plató, que no està en acte únic, i estem treballant en aquest sentit perquè hem de ser capaços d'integrar-lo als circuits d'acte únic. I com a debilitats pròpies del procés és sobretot el fet de tenir actors i espais compartits amb la resta de processos clínics del servei. No? I això fa que quan toquem els balancets de treball s'hagin de tocar tots els actors implicats perquè si no desfem l'equilibri que tenim. I cada cop estem veient més que necessitem un espai propi per reduir aquestes demores dels pacients que al ser compartits amb altres processos doncs són inevitables. I bé, això és el que es volia explicar. Thank you.